Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Completarem la primera setmana del mes de juliol amb una meteorologia ben típica d'aquesta estació a l'estiu, ja ben consolidada, amb calor i també amb força variabilitat. Una variabilitat que ens ha portat algun episodi de pluja en alguns indrets ha estat intensa. La calor, arribant als 34 graus aquesta setmana, ha provocat el creixement d'algunes tempestes que han deixat, això sí, ben poca pluja en general, només entre 1 i 2 litres per metre quadrat. I una tempesta amb aparat elèctric de més de 5.000 llamps caiguts sobre el mar i més cap al sud. Però que aquesta setmana aquests episodis de pluja ja no haurien de repetir-se. Tindrem un celatge dominat bàsicament pel sol i pel cel serè. Potser dissabte tindrem alguns núvols més atrapats sobre la costa. Les pluges ja s'hauran retirat del tot, el cap de setmana serà doncs molt tranquil. Les precipitacions quedaran molt lluny de nosaltres i estan atrapades sobre Grècia. Així que dissabte a la tarda encara podem tenir alguns núvols prims i alguns intervals res, molt breus. Diumenge ja s'hauran esvaït aquests núvols, tindrem el cel completament serè. Les màximes seran càlides, estaran al voltant dels 31-32 graus i les mínimes seran de 17 graus, habituals per l'època. I el diumenge tindrem una jornada molt similar, però hi haurà menys núvols prims, farà més sol. També tindrem el mateix rang de temperatures, farà calor de ple estiu, amb màximes una mica més baixes que dies enrere, 32 graus, i mínimes que seran més xafogoses, estaran al voltant dels 18 graus. La mar estarà tranquil·la amb onades que poden arribar als 50 centímetres a la platja. Mar endins, el panorama ja estarà més animat, arribant als 125 centímetres d'alçada, la temperatura de l'aigua serà de 23 graus. I el vent aquesta setmana bufarà sobretot de migjorn i de sud-est i anirà pujant resseguint la costa amb més intensitat, en cops de fins a 35 km per hora. A l'interior ja no superarem els 10 km per hora. Per a la setmana vinent esperem la consolidació d'aquesta meteorologia plenament estival amb domini del cel clar, amb alguns intervals de núvols prims que no deixaran precipitacions. Les màximes estaran al voltant dels 32 graus, les mínimes dels 17. I avui hem tingut de fons aquesta imatge de la Minerva a primera hora del matí, una fotografia de Pere Bosch. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i també a través de les nostres xarxes socials. Que passen un bon cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.